Molta presència de municipalisme i de gent jove en la nova executiva, no? Bueno, és un reflex del que el partit ve fent des de fa pràcticament 7 anys, quan es va començar tot el relleu generacional del PSPB, del que el president Ximo Puig va ser un dels principals impulsors, amb candidats a alcaldes o a regidors en ciutats importants, en municipis importants, que eren joves i que aportaven un component de revolució generacional. El PSPB havia fet una transició molt dura per l'oposició, per uns anys molt durs, on pràcticament no hi havia responsabilitats institucionals, i des de 2015 hi ha un aval dels ciutadans, hi ha un equip de joves també en la confiança de ser un equip intergeneracional. No solament ser joves és un mèrit, convivim persones de distintes generacions, però tots amb un objectiu, que és la transformació col·lectiva a millor de la vida dels nostres ciutadans. En això estem en els municipis i crec que ara es dona el vot també a aquest òrgan de responsabilitat i de direcció del partit. Cultura i política lingüística, quins són els desafiaments en esta àrea? Bueno, el president ho ha marcat molt clarament en el Congrés. La via valenciana és sobretot la via del creixement, la via de l'ocupació, la via de les oportunitats. I a través d'aquesta reconstrucció, després d'un temps tan complicat com la pandèmia, també la cultura és un motor econòmic en si mateix. La indústria cultural valenciana, molt potent, que abasteix des de les bandes de música, on pràcticament tenim un dels percentatges més importants dels músics de tot Espanya arrelats al nostre territori, fins la creació literària, la creació cinematogràfica, les festivitats, també l'ús de la nostra llengua. Crec que hi ha un camp important de riquesa col·lectiva que, alhora que un patrimoni dels ciutadans, és també un motor econòmic de primer ordre. Del que se tracta és de que en aquesta via valenciana del creixement i de la recuperació també la cultura pugui aportar part del motor econòmic que suposa, però sobretot també una part que és intangible en els valors econòmics, en els números, però que té a veure amb els valors dels nostres ciutadans, perquè la cultura fa que les nostres ciutats, la nostra societat siga més forta, sobretot si l'arrelem en un component institucional de primer ordre i en les prioritats de l'acció dels governs. I en la part personal està sent un any intens. Arriba a l'alcaldia d'una gran ciutat com és Gandia, ara membre de l'executiva, com ho està vivint? Molt intensament, efectivament ho és així, però també amb un repte apassionant, que és el de consolidar una reconstrucció després d'un temps tan difícil, però sobretot de consolidar un projecte polític. Jo vinc d'un projecte de ciutat que va encapçalar la que és avui ministra de Ciència, Diana Morant. Jo vaig ser regidor del seu govern al llarg de 6 anys, i allí vam començar un projecte que primer era de recuperació de l'Ajuntament, però després ho era de recuperació de la ciutat. Gandia és una de les principals ciutats mitjanes de la Comunitat Valenciana, capital de les comarques centrals, de la comarca de la Safor, un pol turístic i econòmic de primer ordre, i allí tenim un projecte de ciutat que té molt a veure amb el projecte de societat que ja està implantant des de la Generalitat i des del govern valencià el nostre president. A partir d'ahir el que he fet és agafar una responsabilitat d'una forma molt sobtada, molt inesperada, però com no podem defugir les responsabilitats a la vida, ho he fet també amb molta il·lusió, amb molta energia, i jo espero que també amb la capacitat de poder consolidar el que uno espera de la seva ciutat i sobretot el que uno projecta per a la millora de la seva societat, tan necessària en aquest temps. En això estic.